Encara queda més d'un mes, però es podria dir que la Festa Major de Granollers ja ha començat a caminar. Les colles de blancs i blaus han presentat alguns dels detalls que tenen guardats fins ara. Ho han fet en un acte a la fàbrica de Roca Umbert, davant dels tallers que tenen les colles. Els blancs, actuals guanyadors de la festa, han explicat que el seu fil conductor estarà relacionat amb la ciència i la innovació, mentre que els blaus faran girar la festa al voltant del mercat. Innovació i productes de proximitat seran, doncs, les principals temàtiques de la festa, que començarà el 26 d'agost i acabarà el 3 de setembre. Durant la presentació que s'ha fet aquest dijous, també s'ha mostrat el cartell de la festa d'enguany, obra de la dissenyadora Clara Sáez. A més, també s'ha descobert un altre protagonista, el relator, que enguany serà el crític musical i periodista de Granollers, Donat Puig. Aquest any el nostre fil conductor, ara el presentarem, és un fil conductor de ciència, sobretot innovació. Innovació sobretot a l'hora de fer una festa cada cop millor, que és el que més ens representa els blancs, creiem, a la colla dels blancs, i fer una festa que cada cop ens anem superant a l'hora de tècnic, a l'hora de ser més pulcres, a l'hora de fer actes molt més participatius. Aquest any els blaus anem de mercat, i bé, bueno, el mercat donarà estètica a tota la festa, donarà estètica, donarà contingut. Hem presentat ara fa uns moments, just abans dels blancs, que ara ens estan presentant la seva festa, la figura de l'encantador, que era un personatge real del mercat de Granollers. Cívica, tranquil·la, plena convivència, amb la gent fent seus als carrers i les places, vivint amb intensitat la festa, amb unes colles llançades a fer una gran festa major. El tema de la festa, bueno, del cartell, és la cercavila. M'he basat en aquest acte, que és quan les colles surten al carrer i es mostren a la ciutat i es veuen com van vestides, què faran, i llavors és com una mica la carta de presentació de la festa, no?, quan es fa la cercavila. Hi ha una sèrie de coses que s'han de cobrir obligatòriament com el repte, per posar-te un exemple, no? Això és de calaix. Però vull tenir els mínims condicionants. Jo crec que la meva funció és passejar i deixar-me sorprendre.